Totes i a tots, estic gravant aquest missatge el dia abans de volar cap a Aràbia Saudí, que tenim el final del Mundial de Clubs. Gràcies al jurat per el premi. Vull compartir-ho sí o sí amb el Xavi i amb el Pimi per el gran treball i gran temporada que van fer amb els seus equips i tota la seva gent, amb el Barça i les Palmes. I voldria dedicar aquest premi especialment, evidentment, al Manchester City i a tota l'organització, per fer possible un any increïble que vam viure l'any passat guanyant el triplet, però sobretot voldria dedicar-ho que avui aquest any fa 15 anys que vaig començar la meva carrera com a entrenador amb l'equip de tercera i que vàrem pujar de tercera a segona B, voltant per tots els camps de Catalunya, i voldria dedicar a tot aquell any i sobretot al futbol català, que segueixin invertint hores i hores de tota aquesta gent anònima que fa possible que el futbol català sigui el que sigui i segueixi sortint grans equips i grans jugadors. Us desitjo una molt bona nit, guardeu-me el trofeu, que quan vinc a Barcelona us el vindré a prendre. Una abraçada ben forta a tots. Bona nit.